Com iniciem la feina en Shotcut? Doncs el primer que hem d'entendre és que en un editor de vídeo treballem en projectes, és a dir, per obtindre un vídeo final utilitzarem molts elements diferents, imatges, àudios, música, vídeos, a més no un vídeo sinó diversos vídeos, i tot això ho ajuntarem en un projecte, que és com si fos un gran contenidor. I això és el que generarem en Shotcut de partida. Per tant, la primera cosa que hem de fer és crear un projecte en una carpeta del nostre ordinador. Venim ací, seleccionem la carpeta que ens interessa i, en este cas és esta, la seleccionem i li donem el nom al projecte. Ja tenim el nostre nom del projecte. El mode de vídeo el podem deixar en automàtic. Què significa el mode de vídeo? Vol dir com treballarà, en quina resolució ens generarà el nostre projecte al final. Per defecte, això es pot canviar després, però no ens hauria d'importar ara perquè normalment treballarem amb vídeos amb una resolució alta, capturats amb un capturador de pantalla, etc., o gravats amb càmeres que tenen una resolució alta i per tant sempre serà 1920 per 1080 i ens agafarà aquesta resolució, no hi ha més problema. Aleshores fem clic en Comencem. O, si estem retocant un projecte, simplement hem d'agafar el projecte que ens interessa, els que teníem ja en l'històric. Arrenquem. I així tenim la nostra interfície absolutament neta. Com que és un projecte amb diversos elements que hem d'utilitzar, normalment tindrem una captura de pantalla per a la nostra explicació, o una captura de pantalla, per exemple, una presentació de diapositives, tindrem imatges per a les portades, música, etc. Doncs ara el que hauré de fer és incorporar aquests elements així a la llista, que és com si diguérem al cabasset amb els ingredients que utilitzaré en el vídeo. Clic en obrir arxiu i selecciono els elements que utilitzaré. Jo vull uns crèdits finals, una portada inicial, esta portada inicial també, i el vídeo que he fet de captura de pantalla. Faig clic en obrir i així tinc els 4 elements. Puc incorporar després més elements fent clic en este botó, però també puc obrir una carpeta i simplement arrossegar el que m'interessa. Per exemple, aquesta imatge m'interessa passar-la així, esta també, doncs les podré utilitzar després en el meu vídeo. És a dir, ja tinc traslladats així els elements que m'interessen per al treball final que faré així en el vídeo, així i així.